Avui farem mongeta Kènia amb pesto. Això és una recepta del restaurant La Gourmeteria de Terrassa i també de ses forquilles de Maó. La mongeta tendra aquesta és una mongeta molt fina, es comença a trobar en el mercat. Nosaltres això ho hem comprat en el mercat de Sabadell, sense haver-ho carregat abans. Si la meva mare veiés, pobra dona, que vaig a un restaurant i demano mongeta tendra, no s'ho creuria, però m'encanta. Agafaré mig quilo de mongeta Kènia. Faré el pesto amb 100 grams de formatge parmesà i llavors n'agafaré una mica més per fer uns encenalls per decorar per sobre. En el pesto també hi posaré un gra d'all, 30 grams de pinyons, 100 mil·lilitres d'oli i, evidentment, l'alfàbrega. Hi posaré uns 30 grams de fulles d'alfàbrega fresca. A la mongeta jo només li trec les puntes i la deixo sencera per bullir-la. L'aigua per bullir les mongetes ja està bullint i tiraré sal, que me l'he oblidat al començament, coses del desconfinament, i poso la mongeta a bullir. Li posaré exactament 7 minuts i mig i després la refredaré amb aigua i gel. Poso els pinyons per preparar el pesto en una paella amb un rajolinet d'oli molt petit perquè es torrin una mica. I en el pot del mini pimer he tirat les fulles d'alfàbrega, hi tiro els pinyons torradets, l'all que he pelat i li he tret el cor, el formatge ratllat, parmesà, i finalment hi tiro l'oli d'oliva. I amb el mini pimer ho batré fins que tenim una massa, una salsa. Després de bullir 7 minuts i mig, l'escorro i la poso amb aigua amb gel per parar-li la cocció. Amb el mig quilo de Kènia em sortirien unes 3 racions com aquesta. De totes maneres, com que la salsa, i tant la salsa com la mongeta es guarden temps, no passa res si ens en sobra una mica. Passo ara a tirar-li una mica de salsa, la que ens agradi, la que ens vingui de gust. I després a sobre hi tiraré uns encenalls de parmesà. I un cop els encenalls els tenim a sobre, la tenim ben a punt per menjar. Bon profit!